A continuació, escoltaràs un capítol de Podcast City, la plataforma de podcast de Ràdio Ciutat. En este capítol us presentem una forma divertida d'aconseguir fer coses de forma gratuïta. Bueno, gratuïta, gratuïta, potser no. Però maneres d'aconseguir pots, botes, per tal de començar a estalviar i donar-nos la confiança de que podem aconseguir tranquil·litat en les nostres finances. Descobreix una nova manera de gestionar els teus diners per tal de ser capaç de fer-te petits o grans regalets. Si això t'interessa, queda't que comencem! En este podcast parlem de finances personals, d'economia domèstica, de llibertat financera, però des d'un punt de vista molt pràctic. L'objectiu és compartir allò que a mi m'ha servit durant anys. No us explicaré grans teories. A cada episodi desglossarem estratègies pràctiques que pots aplicar immediatament a la teua rutina diària. I sobretot, m'agradaria crear, a través d'aquest espai, una comunitat. Aquí no només parlo jo, sinó que em podeu fer arribar preguntes, preocupacions o comentaris a través de les meues xarxes socials @frisac. Trobareu l'enllaç a la descripció del capítol i us podeu subscriure també a este podcast per no perdre-us cap capítol. Comencem a construir un millor futur financer? Benvinguts i benvingudes a un nou capítol d'este podcast. Com aneu avançant? Us recordem que cada capítol és independent i aporta una idea sobre finances i que el podeu escoltar començant des del capítol que vulguésseu. Però us recomano escoltar tots els capítols, en ordre si pot ser, perquè us sigui més útil, ja que cada un és una peça d'un puzzle. I com que intentem sintetitzar en molt poquets minuts cada idea, esperem que això us faciliti poder escoltar-los tots els capítols en poc temps. Bé, entrem en matèria. Los pots o els botes. A tots mos sona la idea de la guardiola, oi? Molts cops, de petits, teníem un certito, on anàvem guardant uns dinerets per aconseguir algun objectiu, no? Pues esta és la idea, crear petits pots per a poder diversificar diferents reptes. I a més, us animem a fer-ho en companyia. Us fico un exemple d'un dels pots col·laboratius que fa anys que vaig posar en marxa, per si us serveix d'inspiració. A mi m'agrada molt anar a caminar, i sempre que podíem hi anava en una amiga. Com no, sempre mos costava trobar una data. Xerrant, al caminar, sempre surten idees, coses que vols fer, que si anar al teatre, que si anar a fer una activitat, que si anar a dinar a un restaurant d'aquells megabons. Jo visc a prop de Cambrils, i aquí tenim la sort de tindre uns quants restaurants a Estrella Michelin. El preu dels menús pot estar el més barat entorn als 60 euros per persona, un preu que fa que no hi pugues anar pues, un dia qualsevol, no? Bueno, per incentivar-nos a caminar, el que vam fer és el següent acord. Cada cop que aniríem les dues a caminar, ficaríem 5 euros cadascuna. Així, cada cop que ens trobàvem, a més de caminar, afegíem 10 euros per arribar a l'objectiu d'anar a gaudir d'un menú Estrella Michelin. Només ens calia anar a caminar 12 cops per aconseguir el pressupost del dinar. No és difícil, oi? I quan fas això i arriba el dia de gaudir del premi, del dinar, sabeu què és anar a dinar a un restaurant així i saber que aquell dia no et costa diners? És com a gratis! Uau! És genial, ja us ho dic jo. Bueno, què us pareix este pot, esta idea? És un moneder en efectiu, en el nostre cas, era un moneder en efectiu en una de les dues cases en una llista de les dates en què s'havia caminat. A més, així, saps quantes vegades has quedat per a caminar i quantes vegades has quedat en l'amiga. Este és només un exemple de com se pot vincular dues idees, dues coses que volem fer, crear un incentiu i a través de l'incentiu crear l'hàbit d'estalviar. Els pots també poden ser a un compte corrent. A l'últim capítol us parlava dels comptes que jo recomano tenir per tenir separades les despeses de diferents nivells d'exigència. Per exemple, un dels pots que tinc a nivell de comptes és el de les vacances. Cada mes aparto uns diners per les vacances i, per tant, tinc un pressupost anual de vacances. Quan marxo de vacances, pago les despeses en la targeta vinculada a este compte i, un altre cop, pareix que les vacances són gratis. Un altre pot que és interessant tenir és el de la salut. Separar uns diners al mes per salut pot fer que no mos dolgui de tant o no retrasem certes inversions en salut. Anar al dentista, fer uns anàlisis, unes proves rutinàries.
Si tenim uns diners assignats per allò i no surt del nostre dia a dia, hi ha més opcions de que no deixéssim la salut pel mes que ve, no? Cada un pot crear els pots que vulga, segons els seus objectius, poden ser pots grans o més petits, poden ser objectius en si o un premi a un altre hàbit que vulguem crear. L'important és que la gestió dels nostres diners ens porta a poder fer més coses en ells. Perquè, tornant a l'exemple de les caminades, si caminem un cop a la setmana, un hàbit més que saludable, per exemple, en la nostra parella, i fiquem 5 euros cada un, cada cop que ho fem, a final d'any tenim uns 500 euros. I en això, escapadeta gratis? Bueno, no és fàcil anar a caminar cada setmana, això sóc conscient. A mi m'encanta multiplicar i pensar que tindrem 500 euros, però bueno, després costa trobar el temps. Però no és impossible. I en la motivació de l'escapada gratis, potser és més fàcil fer esport i salut. Els diners no són sempre un problema, també podem jugar en ells perquè ens ajuden a tenir una vida més il·lusionant i aconseguir fer coses gràcies als pots. Si t'has sorprès alguna cosa i t'animes a ficar en marxa algun pot o ja en tenies algun, t'agrairia que m'ho deixessis als comentaris perquè ens encantarà llegir-les. T'invito a subscriure't en este podcast i t'espero al proper capítol. Crear petits objectius fa que aquests siguin més assequibles i per aconseguir-los podem crear petits reptes en forma de pot. Podem crear petits hàbits que desencadenin aquest estalvi per aconseguir allò que volem. I al final, tenim premi. La gestió efectiva dels diners sempre té premi. I si ho fem simple, fàcil i creatiu, l'èxit està assegurat. Aquí comença la construcció del teu millor futur financer. Has escoltat un capítol de Podcast City, la plataforma de podcast de Ràdio Ciutat.